Aquest diumenge, última jornada d'obertura, el Parc de Bellparadís ens ha deixat imatges singulars com aquesta, una piscina sense públic. Malauradament, el darrer dia de les piscines municipals ha patit les conseqüències de la pluja, finalitzant de la manera menys esperada una temporada d'estiu amb molta afluència de públic a causa del bon temps. I és que, des que es va obrir, a finals de juny, adults i petits han gaudit del sol i del bon estat de les instal·lacions. Pel record, queden imatges com aquestes, on centenars de persones han gaudit de la calor d'aquest estiu. Tot i que ha estat menys calorós que l'any anterior, hi ha hagut episodis de temperatures extremes. Aquest any, els equipaments municipals han patit un canvi en la gestió i manteniment, una tasca que ha desenvolupat Pool Gestión Deportiva, una empresa que administra diferents piscines per tot l'estat espanyol. Les quatre piscines de la ciutat, les Arenes, Sant Llorenç, la Maurina i el Parc de Bellparadís, tanquen ja les portes fins a la temporada de bany vinent.